La Conselleria de Sanitat té un pressupost que és 51 vegades més gran que el pressupost de la Diputació. 51 vegades més gran el pressupost de la Conselleria que el de la Diputació. Però va decidir en setembre de 2015 que són altres les seues prioritats i que, per tant, si els castellonencs volien un accelerador, que el 50% que el pagarà la Diputació. I així ho van fer. I així, és més, li diré una altra cosa, en el que va d'any, aquesta Diputació ja li ha ingressat al Consorci Hospitalari més de 9 milions d'euros. Més de 9 milions d'euros. A raó de 2 milions d'euros al mes, més una aportació extraordinària el passat mes de març per valor de 1.378.000 euros que es va fer, ho dic perquè no tingueren excuses, perquè això de que és que com no posen diners no podem licitar, no, no, no és cert. L'únic que ha posat diners en el Consorci Hospitalari Estara ha sigut la Diputació. Desconocemos en esta fecha 3 de març. A ver, señores, no fique cero y fique 1.600.000, porque la Diputació... O a zona de activitat... En aquesta contractació, doncs, un instrument molt adient per avançar en els compromisos adquirits. Pensamos que hay que darle más cabida y más importancia, por ejemplo, a una empresa de la ciencia. La moció el que vol és aprofundir en este tema, el poder fer una avaluació des de l'àrea de... Hostia, yo sé que... Los grupos políticos para prestar el servicio de emergencias y no podía ser. Quedamos con ellos y quedamos con ellos la semana pasada. El centro de información y coordinación de urgencias de la población. Publicada en el 31 de desembre del 2016. Está viviendo unas horas dramáticas.